Doncs jo tenia molt clar que volia ser de gran. Jo volia ser perruquera i barbera. I el meu pare era barber. Jo des de sempre he vist a casa el meu pare amb els amics, amb els familiars, tallar el cabell a casa, utilitzant la navalla. I jo això me motivava molt, m'agradava molt. Fa 7 anys enrere vaig decidir de ser autònoma, ja de muntar-me pel meu compte. Sabia que tenia el coneixement suficient per poder fer-ho. Vaig reformar tot el local, perquè era d'un altre negoci que no tocava amb la meva professió. I després, un cop estaven fetes les obres i els permisos i tot, tirar-ho cap endavant i a obrir. La meva feina consisteix en la perruqueria integral de dones, maquillatges, manicures, estilisme personalitzat. I en tema d'homes faig barberia, soc la primera dona barbera d'Andorra. Faig rituals d'afeitat amb tovallola calenta, essències, per relaxar-se i gaudir d'una sensació diferent. Avantatges, jo crec que és la teva harmonia a l'hora de treballar. És moltíssim més agradable treballar per un mateix. L'inconvenient que jo veig, el fet de fer vacances i que te les paguin. Quan ets autònom saps que si fas vacances, aquella setmana no cobraràs o no facturaràs. Jo recomanaria als joves que tenen ganes de ser emprenedors que tinguin la suficient motivació per aguantar els moments difícils, un bon recolzament econòmic també darrere, una mica, perquè són molts gastos ser autònom i encara que sigui difícil i costi molt, estic molt contenta i molt orgullosa de mi mateixa des que soc empresària.